Soc aquí, al llindar d'una revolució tecnològica que podria canviar el món tal com el coneixem. Els Estats Units acaben d'anunciar un pla que s'està anomenant el nou projecte Manhattan. Però aquesta vegada no es tracta d'armes nuclears, sinó d'intel·ligència artificial. Concretament, d'intel·ligència artificial general, o IAG. Us preguntareu, què és la IAG? Doncs bé, és essencialment una IA capaç d'igualar o superar les capacitats humanes en pràcticament tot. I per què és tan important? Perquè qui aconsegueixi desenvolupar la IAG primer podria dominar l'escenari global. Però aquí és on la cosa es complica. No es tracta només d'un simple desenvolupament tecnològic, és un camp minat ple de preocupacions ètiques i de seguretat. El projecte serà liderat per Donald Trump, amb Elon Musk com a assessor clau en temes d'IA. És Musk, conegut pels seus plantejaments ambiciosos, però de vegades polèmics, la persona adequada per garantir el desenvolupament segur d'una tecnologia tan potent. Aquest nou projecte Manhattan no només està redefinint el nostre futur tecnològic, sinó que ens obliga a afrontar alguns dels dilemes ètics i polítics més profunds del nostre temps.